Amb aquesta primera edició rendim homenatge a la nostra gent, a les nostres arrels, a la nostra identitat i a la nostra terreta, la Valldigna i els seus 4 pobles, Baig, Benifairó, Simar i Tavernes de la Valldigna. Com la gastronomia uneix aquests pobles. Valldigna són 4 pobles. La idea és que cada any vaig a un poble i així també fem pinya i fem Valldigna, que és important. La Valldigna com a comarca, perquè és un projecte comarcal, això és important perquè nosaltres volem que se vertebre el territori en forma de comarques. Vells records de ben xicotet, els meus avis Vicent i Mercedes tenien un corralet on criaven conills i gallines, que empraven per fer les paelles espumeses. Tot s'aprofitava, ja que de la sang del conill es feien els pilotetes que li donaven un sabor especial, així com el pebre roig tan característic de la Valldigna. I al voltant de l'arròs feien comboi i tota la família gaudia d'aquest dia. Hem dedicat molt d'esforç, hem invertit molt de temps, però ho hem fet amb molt de gust, perquè la Valldigna s'escolta per tot arreu. Tenim una gent acollidora i hospitalària, tenim mar i muntanya, tenim molta història, la cova del Golomor, el monestir de Santa Maria de la Valldigna o el castell. Tenim una gastronomia amb molta substància, aromes i sabors que ens identifiquen i una gastronomia que ens uneix, però sobretot tenim el més preciat de tot, cadascú de vosaltres, que feu possible al llarg dels anys que es mantinga viva la flama de les nostres generacions. Gràcies de tot cor per la vostra entrega i participació en aquest esdeveniment que ha de construir-se i fer-se més gran amb els anys. I perquè puguem créixer, hem d'agrair la participació de tots els professionals que han confiat en nosaltres, tant de la Terreta com altres parts del món. 25 restaurants que estan ací presents gràcies a tots vosaltres. Agrair la col·laboració de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna, en especial a Encar Mifsud, així com a tot l'equip de Diputació i Patronat de Turisme per formar part dels seus projectes, en especial a la senyora Pilar Moncho, Evarist i Lluís Pas projectes, entre d'altres, com del Tros al Plat, i que tots ells fan créixer la nostra identitat com a poble, els nostres costums i tradicions, que creen riquesa i valor afegit, que creen elements diferenciadors i que potencien un turisme de qualitat. Agrair la col·laboració i el recolzament de tots els patrocinadors que han confiat en aquest projecte i que s'ha fet realitat gràcies a totes les empreses i persones que la integren. A tots els que ens heu ajudat de manera desinteressada, moltes gràcies a tots. Amunt la Valldigna. I anem a donar un fort aplaudiment a Carme i a Sergi que s'han donat tot això i que han fet possible aquest concurs. És un bon concurs que ja veureu com té una continuïtat llarga i és un èxit. I això ha sigut un èxit i a més com és un concurs d'arrossos de la Valldigna, sinó un concurs itinerant. Molina y tengo 14 años y hoy vengo a cantar aquí al Arroz de la Valldigna. Pues primero os voy a cantar Perdóname de Camilo Sesto, luego os voy a cantar Rise Like a Phoenix de Conchita Wurst, que participó en Eurovisión. Os voy a cantar Ya te olvidé de Rocío Dúrcal, Como una ola. Con pelotas de sangre de conejo y tiras de pimiento. Y los demás ingredientes son los típicos de una paella valenciana, ¿no? Pues el garrofón, la tabella, pollo y conejo. O sea, es una diferenciación de
de la paella valenciana, pero trasladado a la vallina y a la safor. El pimiento morrón y las pelotas, que es lo típico de aquí. Lo peculiar es la albóndiga de carne con sangre de conejo y piñones. Pues que aparega en la carta el arròs de la Valldigna, pues és una manera de que se parle de la Valldigna i de com se cuinen els arrossos així, com se treballen en els productes de proximitat, en la nostra verdura i en la nostra carn, i en aquesta pilota, ¿no?, que és tan característica d'ací. Utilizar safrina porque es el producto genuino y auténtico de los arroces y porque da color, sabor y aroma. Decimat de la Valldigna. Este arròs es diu de la Valldigna, clar. La paella que fem nosaltres tota la vida. Arròs de la Valldigna. L'arròs de la Valldigna. L'arròs de la Valldigna, la més bonica i la millor del poble. És el millor arròs que tenim en tota València. L'arròs de la Valldigna. Exacte, de la Valldigna, perquè el clot este és el millor que n'hi ha al món. Així és que Simat, Benifairó i Tavernes i Barx. És l'arròs de la Valldigna. I mos fan les paelles boníssimes. I és el que fem tot l'any i tots els diumenges. Tots els diumenges. Les dones juguen a la gana i nosaltres les cuidem bé. Les pilotetes, sí. Les pilotetes són de mortero. El premi és per a mortero. I les gambes, aquestes roges, també. Aquestes gambes roges són baratetes, però són gambes dels pobres. Aquestes gambes són les dels pobres, que és el que som nosaltres. Sucarraïta si la propi. El millor. Pilotetes, els fesolets, encara que no s'han oblidat, els del confit. Amb pilotetes i amb pimentó roig. És el millor que n'hi ha. Val la pena tastar-lo, I després anem de Poalà, que en la Valldigna significa anar de botelló, en aquest primer concurs internacional d'arròs de la Valldigna. Todo ello fue a mi manera. Viajé y disfruté, no sé si más que otro cualquiera, si bien todo ello fue a mi manera. Tal vez lloré, tal vez reí, tal vez gané o tal vez perdí. Ahora sé que fui feliz, que si lloré también amé. Y todo fue, puedo decir, a mi Gràcies a tots els patrocinadors i col·laboradors. Azafrán Safrina, Arroz Daxa,
Marjapeix, especialistas en pulpo. Frutas Bercher. Comer en Valencia de la mano de Antonio Serrano. Salons La Font i cap de cuina Víctor Baset. Vegamar. Baello Campos. Aneto. Oli d'oliva verge extra o elixir. 5 fanecades. Anís Cerveró. Gin Valencia City. Mao 5 estrellas. Grupo Sada. Diputació de Turisme. Del Tros al Plat. Ajuntament de Tavernes de la Valldigna.